Pedí que más te contestara, Pancho. ¡Bravo! Comporta't, hòstia. Que no veus que tot això és culpa teua? És que mira, xica, tu has de saber que en esta relació mana la meu, bueno, totes les relacions, més ben dit, tu has de fer lo que digué i que mai t'han pegat més bufeta d'este mes. Clar que sí! Hauria de donar-me compte! Bueno, vale, és culpa meua. Perdoneu-me, per favor. I perdona'm tu també. Clar que sí, bravo. Però que estem bojos aquí o què? Però que això no és normal. Una relació de parella se basa en el respecte de confiança. Ser parella no és dependència, és complement. Davant d'una violència de gènere hem de ser directes, clars i contundents. I per això tots nosaltres diem un...